No sempre a la Costa Brava la fortuna és tan benevolent. Més al sud, entre l'Escala i l'Estartit, la sorra desapareix per donar pas a les roques esmolades de la costa del Montgrí. I aquestes no perdonen cap error. 3.000 anys de navegació han deixat un rastre evident de batalles perdudes per l'home davant del mar. Un dels derrotats va ser l'Avenire, un vaixell italià carregat de marbre que va naufragar davant de Cala Montgó l'any 1971. De la seva desgràcia en el passat, se n'aprofiten els submarinistes del present. Una immersió al Marmoler, nom amb què es coneix aquest derelicte, és de les més espectaculars de la Costa Brava. La immersió, però, no està a l'abast de qualsevol submarinista. Baixarem a mar obert més enllà dels 40 metres, al llindar on comença el submarinisme profund. El Marmoler que anirem a baixar el tenim situat a la proa al nord i la popa al sud. El fondo a la sorra són 42 metres. Abans de tot, com sempre, una reunió on els bussejadors planegen la immersió. Es pot entrar per dintre de les bodegues? Hi ha alguna manera d'accedir-hi a dintre per veure la càrrega o així? Sí, home, la part de dalt de les bodegues està totalment oberta. A baix tens la càrrega de marbre, que tens marbre en bloc i marbre en placa. L'any 1930 sortia de les drassanes holandeses de Plassendarm un vaixell mercant no gaire gros, de 47 metres d'eslora i 400 tones de desplaçament. El van anomenar Luga, però en els seus 40 anys de navegació va tenir molts altres noms. L'últim va ser Avenire, i un trajecte entre Viareggio a Itàlia i Barcelona al seu últim viatge. Un viatge que no acabaria mai. Tenia tots els papers en regla, i l'abril del 1971, tot just un mes abans del naufragi, era el seu aparell de ràdio el que era sotmès a examen. Però a la tarda del 17 de maig del 1971, cap senyal de socors va travessar la boira davant de Cala Montgó. Al port de l'Escala comencen els preparatius. Amb una gran experiència en submarinisme profund, Joan Cerdà dirigirà la immersió. L'estar separat de la costa influeix una mica en la gent psicològicament, no? I baixar amb aigües lliures també, sense veure paret. Això influeix. Llavors la gent arriba a baix ja una mica condicionat, no?, de que la cosa ha de ser complicada. Realment és una immersió que per si sola, perquè al ser en un barc enfonsat ja otorga un atractiu espectacular, no? Intentar imaginar-te com era abans la vida en el barco o la feina diària que es duia a terme, no? Ben aviat veiem la punta trencabraços. Precisament aquí, contra aquestes roques, va col·lisionar l'Avenire fa més de 30 anys. Per fer-hi una immersió cal seny i tecnologia. Portem els ordinadors una mica per seguretat, perquè et marca el temps que pots estar sense risc sota l'aigua, calculant-te la saturació de nitrogen que tens en sang. Abans es portaven unes taules, però que es porten una mena de pissarreta, però és molt més còmode perquè et dona més llibertat per poder baixar i pujar tal com vulguis. Una immersió en un vaixell naufragat té una màgia especial, però primer cal localitzar-lo. Bueno, ara per aquí, per trobar el Marmoler, farem servir senyes, encara que el dia és una miqueta gris, i després ho verificarem amb la sonda, que ens marcarà el barco, i fem servir també el compàs una miqueta per agafar el rumbo fins al puesto del barco. Amb el GPS és fàcil trobar el lloc exacte on descansa el Marmoler. Finalment és la sonda la que confirma la presència d'un cos estrany al fons. Fins i tot, detecta la gran quantitat de peix que s'hi acumula. Vale, fondo! L'hem trobat. Som 42 metres sobre la vertical del Marmoler. Però us imagineu com hauria estat si fóssim els primers a descobrir-lo? Se'ns obririen les portes a una veritable aventura. Una nit estava passejant buscant sardines i al Golf de Roses va sortir una taca en la sonda que hi vaig trobar raríssim, això, no? I, evidentment, no eren sardines. La gent, els pescadors, deia sí, n'hi veu tal barco que va xocar les roques i va enfonsar més o menys per allà. El que passa, ningú comentava massa. En Craig és anglès i fa submarinisme des dels 8 anys. Enamorat del mar, avui estima el Mediterrani amb la Jolie Vichet, una preciosa barca centenària que mima com un tresor. La va comprar per unes 25.000 pessetes del 1971. Poc després, amb ella, amb la Jolie, faria un descobriment apassionant. Aquí és un barco molt antic, això és com el fre de mà que passa de l'embrague, i això és el mando de gas, i aquí tinc una porta, i aquí, evidentment, és l'aigua, no? I
el barco corre i he pensat el millor sistema, si surt la taca aquella en la sonda, ràpidament tirem una pedra i una boia que es marca el puesto exacte. I així va sortir la sonda la taca i tirem la pedra i una boia a dalt i vam fer diverses passades i sempre sortia la taca. Això vol dir que allà n'hi havia alguna cosa. Fondegem i sí, vaig baixar per la corda l'ancle i hi ha un barco intacte, semblava que navegava al fons del mar. Sí, els traques no era com ara, els traques era bastant dolents i com els regladors i tot l'equipament era... I, bueno, suposo que com ets més jove estàs més valent, no? I, bueno, portava uns traques, un traque sobre l'altre i... Sí, l'aigua glaçat i sortia com blocs de gel, quasi. En Joan no sap què és el fred gràcies al seu vestit sec, totalment hermètic a l'aigua. Nous materials, noves tecnologies, últimes comprovacions i amb més de 35 quilos d'equip a l'esquena, cap a l'aigua. Un gran abisme blau s'obre als nostres peus. La màgia del submarinisme comença a traure'ns cap al fons. Això és fantàstic, bueno, és aquesta sensació de volar al buit, però no tens ni a terra. Encara els paracaidistes veuen el terra baix i, bueno, tenen una referència, no? Però baixant així en el blau no tens cap referència, Caus cap a l'infinit. Si puc, començar per la popa, molt bonica. De la popa seguir tota la borda fins a proa. A proa, que queda bastant alta, s'hi acostuma a acumular bastant peix, bastants bancs de peix a la proa, no? I llavors tornar pel centre de barco fent les bodegues, no? Per dintre les bodegues. I dintre les bodegues, enmig del marbre, anar buscant enmig del marbre, s'hi acostuma a veure bastanta fauna. Principalment congres.